115 dies d'enfrontaments que van fer que el riu sagnés. Una guerra moderna que, més enllà de l'Ebre, va castigar tot Catalunya en forma de bombardejos. Ara en fa 80 anys. Ho recordem amb tremolors. Un acte de violència d'uns individus exercits contra uns altres individus de manera absolutament més cruel. Però també és una qüestió de bona manera econòmica. El desequilibri fonamental i que acaba decidint la guerra de la talla de l'Ebre i la guerra civil espanyola és sobretot en els bombardes. No només la trinxera, és a dir, la primera línia de front dels que tenen al davant, sinó que tota la seva rereguarda serà un objectiu de guerra. Per què? Per què bombardejaven? Si tenien de matar gent. I per què tenien de matar gent? Per què? Qualsevol poble o ciutat podien ser bombardejats i la batalla de l'Ebre n'és un clar exemple. Amb atacs aèris a ciutats com Barcelona, Tarragona o Reus eren lluny del front. L'angoixa es va fer quotidiana, però la societat catalana va saber organitzar-se. La construcció de refugis com aquest a la batallada de Reus és la mostra més visible d'una reacció defensiva que va ser pionera i exemplar. Els franquistes miren de seguir recuperant el terreny perdut després de l'avent republicà del 25 de juliol. La considerada tercera ofensiva franquista comença el 19 d'agost, quan les tropes avancen amb l'objectiu d'ocupar cotes que permetin el control de la via de comunicació que uneix Vilalba i la Fatarella. La maniobra és molt lenta a causa de la forta resistència republicana. Els franquistes ocupen punt de targa fruit i a clau de carreteres entre Gandesa Vilalba i la Fatarella. Finalment, el 22 d'agost conquereixen Puiggaeta, un dels més elevats de la zona. En paral·lel, miren d'avançar cap a Corbera d'Ebre. Els combats són d'extrema duresa. La resistència republicana es veu afavorida per la topografia. Amb l'ajuda de l'artilleria i l'aviació, els franquistes avancen lentament cap a Corbera, un dels objectius de l'ofensiva. Els dies 24, 25 i 26 d'agost, però, els republicans aturen l'avenç, aconsegueixen mantenir la línia en el front i tots els exèrcits es dediquen a mantenir les posicions. La tercera ofensiva encara és viva. Quan es produeixen els primers atacs aèris a Reus, a Tarragona, a Barcelona, hi ha molts veïns que pugen al terrat a mirar-ho, perquè no són conscients de la capacitat de destrucció. Com que això no havia passat en cap conflicte bèl·lic anterior, hi havia un desconeixement absolut del que podia significar bombardejar les ciutats. Ningú ho pensa, perquè precisament els primers avions que hi ha a l'any 36 llancen bombes de 10 i de 12 quilos, i com a molt de 50 o 60 quilos, bombes de la Primera Guerra Mundial que poden fer un dany relatiu. Però, clar, a partir de mitjans de l'any 37 comencen a caure bombes de 250 quilos. Quan esclaten els primers bombardejos
la primavera del 37, que causen morts i destrucció, és quan la gent pren consciència que el que ha de fer és protegir-se, no anar a veure els bombardejos. El 15 d'abril de 1938, la ciutat de Tortosa parteix un bombardeig enorme amb una gran quantitat d'avions que en diferents passades doncs, matxaquen i que obliguen a evacuar la població de Tortosa. Va haver un gran bombardeig de Tortosa i va fer les destruïdes més importants. Però la ciutat estava alerta i evacuada. Ja. Per tant, va destruir les cases, com que era el barri de pescadors, sobretot, però no va causar aquest dia mort. Per què? Perquè ja no hi havia gent a la ciutat, o quasi no hi havia gent. El cas de Tortosa és una de les ciutats més devastades de l'època. Tortosa va quedar com que era la zona del barri dels pescadors, o sigui, si tu avui dia vas de l'Avinguda de la Generalitat, que és l'Obercat cap a l'Au, que és l'Ajuntament, tot allò és aquest barri és totalment nou. Tot allò es va quedar totalment ensorrat. Flix també, per la seva indústria química, serà especialment bombardejada. Tot una rojó, roig, una cosa i gros, molt alt, no es veia el cel. D'aquí vaig a Flix, el cel no el veies. Només es veia aquella rojó, aquella foscor que hi havia. I és un bombardeig que és el primer que es produirà i la mateixa nit es bombardejarà Flix i es bombardejarà Tortosa. És el primer bombardeig sobre les comarques tarragonines i rentes. I l'objectiu fonamental d'aquest bombardeig és la indústria química. La nit del bombardeig, el primer bombardeig que vam fer, però bueno, ja era de nit, vam tancar, vam sopar i jo me'n vaig anar a fer. I era un petardo. S'apaguen els llums, bombardeixen. I què van fer? Tots ens van ficar, bueno, tots hi van caure davant del billar. Algunes de les bombes cauen sobre la població, sobre el nucli urbà, causen 11 morts entre la població, i a més, una de les bombes cau sobre l'espècie de menjador social que hi havia a la fàbrica. No? Els menjadors de la fàbrica hi havia l'hospital de primera instància. Allí, pues, com els petits sí que em va caure de bombes de foli de cabell. I pues, mira, traure fustes i que podíem, pues, que vam poder traure morts i vius. I jo penso que la gent en qualsevol ciutat, Tarragona, Reus, que hi havien estat bombardejada, quan devien sentir certes sirenes de perill de bombardeig, diguem-ne, devien tenir certa d'algun de gent en general, però aquell punt de cuidar-ho, per por. I això, clar, això no va ser un mes, van ser mesos, i per tant això va acabar, doncs, penso jo, afectant el moral d'una part de la població de la Reu. Quan el soldat republicà comença a tenir consciència de que les coses no van bé, la moral hi baixa, però és que la rereguarda republicana estava molt cansada de la guerra, a més amb moltes penalitats, amb moltes carències de menjar, de recursos, i després la inseguretat dels bombardejos continuats. No? Això el sector franquista no passava amb aquest tall ni molt menys. No? Hi ha una part de la població que a mesura que van augmentant els bombardejos el que fa optes per marxar de les ciutats, o bé a masies o camps de fora de la mateixa ciutat, o a casa de familiars de pobles més petits que no poden ser, o difícilment serà l'objectiu d'un bombardeig, no? Quan vam anar a viure a les muntanyes, ja feien més. Doncs això, com que veia l'avió, vam anar-se perquè si veia una dona estava baix de la primera, li va dir a algú que no vam matar. Perquè no estava gent segura. Va haver civils durant tota la batalla en els 800 quilòmetres quadrats de front. Per tant, uns amagats en coves, els altres amagats en masies, per tant, i l'aviació bombardejant. Per tant, també que no es podia fer fum, això també t'ho expliquen els pagesos, es podia fer fum, no podies deixar roba a secar fora perquè allò era impossibilitat que hi hagués civils o militars i per tant bombardejaven, etc. No es pensava que al camp no passaria res, però al camp també tirava de bombes. També en van tirar també. A nosaltres estàvem dins d'una cova i els soldats passen el final. Jo crec que és aquí, però no fes el sol, que no ens sentirem com un poc, no ens sentirem a saber. I nosaltres hem acabat de baixar el cor. Que
anys de derrotes. No, no, està igual, igual, igual. Igual que lo desmuntat tot. Mira, aquí on està la cisterna. Això és el fumeral. Una esmari i una esmari. Una lleixa i això la pallissa. I aquí va dormir tota la família aquesta. Encara està fent això. Està igualet, pel que, clar. I aquí, no sé què, aquí penjarem els trastes de l'animal. I pensa tu el que li hem dit, que si hi havia algun cabeçó per a taula, això no me'n recordo d'això. Però aquí van viure molt de temps. A la segona vegada va ser el mateix, però bé no es pot ser. Per exemple, el pare de Jesús, el pobre Jesús, va ser evocat. Jesús Roquetes van ser evocat, per suposar la part de Tortosa d'aquí també. Van anar cap a Pobles, cap al Reguers, cap al Fara, cap al Mas de Barreans, a Viruena. També van tindre que marxar, també casetes de camp, com van poder, perquè no els donaven, van dir, evacuem i donem un lloc, però no, no hi ha llocs. Es fa bé d'un lloc. Això va ser llarg, perquè aquí mon pare aixecava mirades i venia carregat de verdura i carregat del que fora, però penseu com està la caseta, que la podeu veure, que era para. Ho sé, aquí teníem la vida, va ser molt de temps, perquè no me'n recordo, però va ser molt llarg i molt tot. Tarragona o Reus sobretot són bombardejats abans, durant i després de la batalla de l'Ebre. El 17 de juny de 1937 hi haurà el primer bombardeig que provocarà 8 morts i 30 ferits. Aquells es venien de Mallorca i llavors ja estaven partit i pensaven. Anaven 3 avions, me'n recordo, 3 avions. Era la tarda, fins a les vaques, els avions, me cantaven. Les vaques de pesca, quan les veia, els me cantaven. 144 vegades van haver bombardejos. Això no vol dir que l'alarma no sonés més vegades, perquè a vegades ens passaven els avions, però no bombardejaven Tarragona i anaven a bombardejar Reus. Tarragona té diferents motius que, entre cometes, justifiquen o serveixen a l'aviació franquista per argumentar els seus bombardejos. Per una banda, el port és molt important, el port del Sol està molt castigat i, per tant, actua com un port, no?, que ràpidament, doncs, per part de l'aviació franquista és inutilitzat, podríem dir. El balanç final va ser 230 víctimes mortals, 600 ferits, gairebé entre morts i ferits d'un miler de persones. Torno a recordar que estem parlant d'una població de 30.000 habitants, prop d'un centenar de cases totalment destruïdes, 500 edificis parcialment afectats. És a dir, les imatges de la Tarragona de 1939 no tenen res a envejar a les imatges d'una ciutat de Síria d'avui en dia. Reus va ser una ciutat molt bombardejada durant la Guerra Civil perquè tenia objectius militars molt clars. Un d'ells era molt proper al refugi de la Patacada d'on sa mare, que era la fàbrica on es muntaven o es construïen avions de caça de l'exèrcit republicà, els Chacos. Les dues raons fonamentals dels bombardejos sobre Reus són, per una banda, que és una ciutat industrial i, per tant, té activitat industrial i tota indústria pot acabar-se reconvertint en indústria de guerra, i perquè dintre d'aquesta activitat industrial s'instal·len els tallers de muntatge del Policarpo F15, del Chaco, que es construeixen fonamentalment a Reus i a Sabadell. A més, era i és un nus de comunicacions importants, una població important del sud del Principat, i això va motivar que fos molt atacada per l'aviació, sobretot per l'aviació italiana des de Mallorca. Reus perd el 20%, el 20 o 25% dels seus habitatges. La gent de Reus recorda com a primer gran bombardeig el 17 de setembre de 1937, que les bombes creuen la ciutat i cau una bomba al centre de lectura, i això va tenir un ressò molt potent.
S'empaitava això, es perseguia això, aquesta destrucció, no? Hi havia, uns, hi havia al darrere, hi havia uns objectius, però aquests són els danys que després provoquen doncs, això, l'efecte d'atacs continus i permanents sobre aquests centres importants de la Guàrdia Republicana que fan l'esforç de guerra abocat al front de l'Ebre. Entre el tardor de 1937 i el 15 de gener de 1939, moment en què la ciutat és ocupada per les tropes franquistes, la ciutat rep més d'un centenar de bombardejos. A mesura que es va apropant la batalla de l'Ebre, Falset és una segona línia on doncs, hi ha soldats, hi ha intendència, etc. Un dels bombardejos més importants ja es produeix a finals de juliol de 1938, quan hi ha fins a 3 atacs successius en els quals intervenen una vintena d'avions que bombardegen Falset, l'estació de Marçal, Fultats, etc., amb l'objectiu doncs, de frenar l'avituallament al front de l'Ebre. Rebel planes continue to bombard open cities in the Republican rear guard. The most beautiful towns in Spain are being reduced to ruins. Thousands of women and children are the victims of these barbarous raids. Here are Tarragona and Falset after Franco's aviation has passed overhead. La defensa passiva és totes aquelles actuacions que es poden adoptar per protegir-te davant d'una agressió aèria. Però no per respondre a l'agressió aèria, sinó simplement t'estan atacant i tu t'estàs protegint. És a dir, la gent es va organitzar a la Guàrdia Republicana per evitar els bombardejos i es va potenciar molt més la defensa passiva i la construcció dels refugis perquè mancava la defensa activa, que era els avions i els antiaeris. No és allò, ai, pobrets, que han estat bombardejats. I quina desgràcia. No, si Barcelona és ciutat de guerra, Barcelona planta cara. I Barcelona fa refugis, molta defensa antiaèria des del primer moment i és un dels casos exemplars de com es defensa una ciutat contra una agressió aèria. En un primer moment, el que es fa és utilitzar aquells espais ja construïts que poden servir de refugis. El refugi principal, el més gran de tots, era el refugi de la plaça de la Font. Era un refugi que tenia una capacitat de gairebé 2.000 persones. Era el refugi més gran que hi havia. Per entendre'ns una mica el terra d'aquest refugi era la sorra del circ romà. Reus va ser una ciutat on ben aviat es va plantejar la construcció de refugis antiaeris. Des del Consell Municipal, des de l'Ajuntament, es va impulsar la construcció de tot un seguit de grans refugis, 18 refugis on es volia que es pogués amagar tota la població en cas d'atac. La Generalitat ajuda tècnicament i ajuda econòmicament i són les juntes de defensa passiva locals les encarregades de coordinar això amb el suport de l'Ajuntament. També hi havia algunes contribucions especials, un tant per cafè, si anaves a consumir un cafè en un bar, una pensió, fins i tot en cases de prostitució. Hi havia també una contribució especial per la construcció dels refugis. Però al mateix temps, per part del veïnat, per part dels treballadors de l'empresa, per part de la mateixa gent que es posa d'acord, es comencen a construir petits refugis dins del nucli urbà que a l'any, a mitjans del 38, podien contabilitzar més d'un centenar de petits refugis construïts per iniciativa veïnal, per iniciativa particular. Només en 8 mesos aconsegueixen disposar d'una xarxa de 60 refugis repartits per tota Tarragona, que tenen una capacitat per 20.000 persones. Aquí a Tarragona hi havia una campana de la catedral que li deia la Capona i aquella, quan la feina se sentia per tot Tarragona i anunciaven que venien avions. Llavors la gent corria a desqualificar-se en refugis. Ei, alarma, alarma, tot! I llavors tots corrents, anaven al refugi, a dir si és. I llavors tornava a tocar. I quan tornava a tocar, llavors volia dir que ja l'altre ja hi havia passat.
La construcció de refugis va ser un exemple realment excepcional de defensa de la població no combatent, de la població civil, davant d'uns atacs que els hi venien des del cel i contra els quals eren absolutament impotents. La gent que es queda a la ciutat en el moment en què els bombardejos s'accentuen, que és a partir de l'hivern de 1938 i ja fins al final de la guerra, la situació, o el pensament, o la situació més que tothom t'explica és fonamentalment angoixa. Jo me'n recordo que ens disposàvem a fer viciada i el moment que estàvem abraçats amb els altres xiquets i havia passat, i jo el soroll, és que no em recordo el soroll. El que em pànic va ser tan gran és que jo no em recordo. Només recordo després la pols, el de la pólvora i la gent que xillava i les mules rebentades i tot això. De fet, abans és que jo ni us vaig sentir, no em vaig adonar. Jo crec que, per molt que intentem imaginar-ho, no ens en podem fer cap, que és una situació, una vivència, penso jo, que indescriptible, que els únics que ho saben són els que realment ho van patir. A mi tot se va cremar el vestit i tota. Em sembla que era el dia que tot era bé, a la pell. Potser de fer es van sentir, tiraven bombes i coses d'aquestes i van fer l'explosió que va fer. I coets que tiraren i es van sentir al lloc que estava i em sembla que era tot el que ve, tot el que ve. En relació de les vivències que pot transmetre doncs, alguna persona que ha viscut, jo recordo sobretot el de Pere Godall, perquè ell va patir el bombardeig del 17 de juliol de l'any 1937, va patir com casa seva s'ensorrava, no? Una casa del carrer de la Unió. Va morir el seu pare, va morir la seva tieta, va morir la cosina, la vida de la família va quedar afectada. Surt així, bum! I tot un sol, amb una puta de vida. Jo també recordo sempre. Jo me'n recordo que quan vaig sortir, posava mig del volat, perquè me'n recordo que vas anar pel campo de Marte, tot el que voltava per Tarragona, sense la caputxa. Jo, ara, me pregunto, quan bombardejava, no ho sé si volava, m'aixecava o m'aixecava. El cervell que se queda en blanc. I no saps on estàs ni què fas. I jo em sembla que m'aixecava, però no ho puc dir, perquè en aquell moment perds el coneixement. No penses que marxis, que quedes a les fosques. La terra tremola i tremoles i aquella tremolots. A mi em va semblar que volava. Seguim estant al front, al mateix puesto, i gairebé cada dia veig el Jaume, el Josep i el Joan i m'expliquen coses que vosaltres no em direu. No sé si ho deveu fer perquè no m'espanti, però si ho feu per això, ja m'ho podeu contar perquè de morts i ferits ja n'he vist més d'un. Ja em direu com va el plegar ballant, si fa bon temps i si no baixa cap aviada. Aquest va ser el destí fatal dels joves de la Lliga del Biberó, mobilitzats l'abril de 1938 i enviats al front amb una formació militar gairebé inexistent. En van ser 30.000 i molts no van poder tornar a casa. Nosaltres hem pogut recollir el testimoni d'alguns d'aquests milers d'adolescents que van participar a la Batalla de l'Ebre i se'n van sortir. Testimonis de por, acné i trinxera, en el proper capítol de Terrors. Són soldats nascuts el 19, el 20 i el primer terç del 21, que quan arriben a la seva edat adolescent, doncs són criats a filars. Els que m'anava a camp pensant també que era un perquè un xiquet de 17 anys, a què va fer la guerra?
I jo crec que l'explicació més bona tota la va donar el meu pare, que quan m'ho va explicar, com no el vaig entendre, allò que era jove, li feia això una mica broma, no? Que ell li diu, pensa que tots els que anaven allà no coneixien l'amor. S'ha parlat molt de la tragèdia dels biberons, però no s'ha parlat tant de la tragèdia de la lleva del sac, que són la majoria de les vegades homes casats. Mentalment, jo ja era un home fet i el meu pensament ja era no de 16 anys, de 25 com a mínim o de 30. Thank you.